Amb l'arribada de l'estiu hi ha joves que per unes hores deixen de banda la piscina, els amics i passar-s'ho bé per dedicar-se als altres. Són una cinquantena de joves, majoritàriament de 16 a 21 anys, amb inquietuds socials i amb ganes d'ajudar. L'any 2017, la Fundació Altaia va iniciar un programa de voluntariat juvenil a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa i també a d'altres centres sanitaris del grup per fer tasques de suport. El nombre de voluntaris ha anat creixent exponencialment. L'any passat en van ser 42 i aquest any són una cinquantena. L'únic perfil que tenen és que tots són solidaris. És el perfil que ens uneix a tots. O sigui, tenen ganes d'ajudar, tenen ganes de fer coses i això els hi permet, doncs, evidentment, entrar en una institució. És la primera vegada que entren en una institució, això també els crida l'atenció, no? I jo suposo que això és el que els hi obre la porta, no? No és el món laboral, però sí és algun molt diferent. Pensa que bueno, són nanos molt joves, són menors, no podem estar a tot arreu amb ells, però sí que els hi donem l'oportunitat de pertànyer a una institució com és Altaia i que puguin estar amb nosaltres. En Rares Boliar és un jove de Manresa de 16 anys que ha entrat per primera vegada a formar part de l'equip de voluntaris d'Altaia. Fa temps que tenia clar que optaria per una enginyeria industrial a l'hora d'escollir els seus estudis superiors, però el seu pas per Altaia li ha canviat la perspectiva i ha decidit que es dedicarà a la medicina. Doncs aquesta experiència m'ha portat, primer de tot, a estar molt en contacte amb la gent, que és una cosa que a mi m'agradava des d'un principi, i m'ha fet donar compte que això és una cosa que a mi m'encanta fer, tractar amb la gent, parlar amb ells, guiar-los, orientar-los aquí a l'hospital, i com que és un ambient que a mi m'agrada, doncs jo estaria aquí en un futur. Juntament amb Hugo Alorda, que té 17 anys i ve de l'Hospitalet de Llobregat, fan tàndem a l'entrada de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa per rebre els usuaris. Pues a mi em fa sentir bastant bé que la gent t'agraeixi molt el que fas. Una altra de les tasques de què s'ocupen els voluntaris és gestionar l'escola de Sant Joan de Déu. Durant tot l'any aquest espai el lideren professionals de l'ensenyament, però ara a l'estiu hi ha voluntaris. El que fem és venim aquí a l'escola, ja que les professores a l'estiu no estan aquí, no treballen, i doncs portem jocs, tot el que sigui per estar amb els nens i que si s'estan fent alguna prova d'al·lèrgia o alguna cosa, doncs que estiguin aquí, que s'entretinguin i tot. A part de l'experiència que s'emporten, els voluntaris també valoren molt poder estar al costat dels avis i la gent gran. Els afiliats de la Seguretat Social es van situar en 3.629.255 persones al juliol, un 2,5% més que fa un any i amb un creixement a moltes comarques. Per sectors, el de serveis va ser el que més va créixer amb un 2,9% i va representar el 79% del total de les afiliacions. El creixement es va estendre a totes les comarques excepte el Lluçanès. La indústria va experimentar un repunt de l'1,3% amb augments a 32 comarques encapçalades pel Vallès Occidental i Oriental, que van aplegar gairebé una quarta part del total d'afiliacions. En canvi, l'agricultura va patir una rebaixa del 0,1% amb disminucions a 21 comarques. Pel que fa als grups d'edat, tots van créixer en relació amb el juliol de 2023. L'afiliació estrangera al juliol es va estendre per tota Catalunya. El Berguedà, el Bages i el Solsonès van ser les úniques comarques amb creixements de dos dígits. La xarxa de televisions locals de Catalunya, entre les quals hi ha Canal Taronja, emetrà aquest diumenge a les 6 de la tarda al radioteatre La Filla del Mar, enregistrat el passat 30 de maig al Teatre dels Carlins de Manresa. La representació va anar a càrrec del grup de teatre Nostra Llar del Poble Nou de Manresa, sota la direcció de Jordi Gené. L'obra d'Àngel Guimarà va ser un dels actes organitzats per la Comissió Guimarà de la capital del Bages i Ràdio Manresa en el centenari de la primera emissió de Ràdio El País. Àngel Guimarà és l'autor més emblemàtic de la tradició dramàtica catalana i va esdevenir una figura popular.
Entre els actes commemoratius previstos per aquest centenari a Manresa, destaca la representació de l'obra lírica La Santa Espina, dirigida per Sílvia Sanfeliu i que es podrà veure el 14 i 15 de setembre al Teatre Conservatori, o la mostra de material gràfic d'obres de teatre i altres materials del dramaturg que s'han representat a Manresa i al Bages al llarg de la història, que es podrà visitar del 10 al 28 de setembre a l'Espai de la Plana de l'Om de Manresa. El lloguer de piscines particulars per hores creix a Catalunya. Així ho mostren les dades de l'empresa Cocopool, que posa en contacte propietaris d'una piscina privada amb usuaris que volen fer-ne ús unes quantes hores. Segons informació de la plataforma, aquest 2024 ja han fet 703 reserves fins al 30 de juliol, gairebé el triple que les 250 fetes el 2023 en el mateix període. Abans vivia amb la meva família una casa amb piscina, i quan ens vam mudar doncs vam deixar de tenir aquesta piscina, aleshores jo trobava molt a faltar doncs, aquest espai on amb la família i els amics celebràvem doncs, compleanys i altre tipus d'esdeveniments. D'aquí surt una mica el fil de la idea de Cocopool, que és aquesta plataforma de lloguer de piscines privades per hores. La reserva mitjana és un grup de 12 persones que paguen aproximadament entre 20 i 30 euros per persona i dia, i la majoria de reserves es fan amb el pretext de celebrar un aniversari. En el moment de la seva fundació, el 2022, la companyia comptava amb prop de 50 propietaris o anfitrions. L'any 2023 ja triplicava la xifra i actualment disposa de 250 piscines particulars a tot l'estat. La plataforma connecta propietaris que tenen una piscina privada i que volen rendibilitzar-la quan no l'utilitzen amb persones que volen disposar d'un espai així durant una estona. El perfil de l'anfitrió és el d'una persona entre 35 i 65 anys que té un habitatge a les afores de la ciutat amb piscina i sol ser algú que ja té experiència prèvia utilitzant aplicacions. Pues, amb Cocopool tinc l'avantatge de poder llogar la meva piscina quan no estic fent ús. No? Per exemple, hi ha molts dies que estic teletreballant des de dintre de casa, llavors doncs la piscina no s'està utilitzant i llavors doncs aprofito per llogar-la i llavors doncs, amb els diners que em trec doncs, puc mantindre millor la piscina i mantindre millor tot l'espai. La reserva mitjana és un grup de 12 persones que lloguen la piscina durant unes 6 hores i que paguen en total 380 euros. Solsona Experience estrena una visita guiada conjunta al Santuari de Pinós i a la Torre d'Ardèvol. D'aquesta manera, l'oferta de visites regulars de la cooperativa s'amplia al sud de la comarca amb una proposta que permet descobrir la història del Santuari de Pinós, però també la de la Torre d'Ardèvol. Les visites es fan sortint del Santuari de Pinós cada dissabte a 5:15 de la tarda i cada diumenge a 12:15 del migdia. El Santuari de Pinós té els seus orígens en la construcció d'una capella edificada pels hospitalers. La devoció popular va prendre molta rellevància a partir del 1507, quan Bernat Casas, de Matamargó, va declarar que en arribar a la capella de Camí a Biosca se li havia aparegut la Mare de Déu. En el mateix espai hi ha l'Hostal de Pinós, que enguany compleix 500 anys en funcionament. D'altra banda, la Torre d'Ardèvol data del segle X i formava part de la xarxa de torres de defensa de la zona. És bé cultural d'interès nacional. La torre original de planta rectangular va ser recoberta amb una circular que es va esfondrar als anys 30 deixant al descobert la primera i creant la seva singular forma actual. Recentment ha estat restaurada. La xarxa de centres Barnahus ha atès 1.450 casos de violència sexual a infants i adolescents des de principis d'any. Són dades del 2024 fetes públiques pel Departament de Drets Socials a través dels centres que ja han entrat en funcionament arreu de Catalunya. A la ciutat de Manresa s'han atès 95 infants i adolescents. Les xifres apunten una mitjana de 6 casos cada dia aquest any a Catalunya. Drets Socials destaca que les xifres mostren que el servei Barnahus compleix amb el seu doble objectiu, l'acompanyament integral de les víctimes i la detecció de casos d'abusos sexuals. Ara com ara, hi ha 13 centres en funcionament, un d'ells a la capital del Bages. El govern de Catalunya aposta per l'abordatge integral dels abusos sexuals contra la infància i l'adolescència. És per això que el Departament de Drets Socials, juntament amb els departaments de Justícia, Salut, Interior, Educació i d'Igualtat i Feminismes, està treballant per desplegar
desplegar 12 centres Barnahus per tot Catalunya. Actualment, Drets Socials treballa en l'avaluació dels projectes Barnahus a diferents nivells. Els resultats preliminars mostren que quan intervé el servei s'escurça el temps que dura el procediment legal. Hi ha un increment de sentències condemnatòries i es produeix una reducció de la taxa de sobreseïment en casos d'agressions sexuals a infants i adolescents. L'Ajuntament de Gironella convertirà el carrer del Riu en un passeig per a vianants. La iniciativa ja compta amb finançament gràcies a dues subvencions, una de l'Agència Catalana de l'Aigua i una altra de la Generalitat. L'objectiu és poder desenvolupar el projecte l'any vinent. Un projecte que preveu treure el trànsit rodat d'aquest carrer i transformar l'espai entre el paviment i el riu per crear un nou espai verd. L'objectiu és convertir-lo en una grada natural que tingui usos de zona verda per apropar la ciutadania ni el riu. En concret, es vol soterrar els serveis de llum i telefonia, augmentar la superfície verda i trencar les barreres existents. Es vol reduir també al mínim els elements de formigó, substituint-los per elements naturals que tinguin la mateixa funció de contenció. Actualment, aquest espai estèril només s'utilitza parcialment com a grades quan hi ha algun espectacle o esdeveniment a les pedres del Pont Vell, com l'arribada dels Reis Orient en barca o quan es feia la representació de l'11 de setembre. L'Ajuntament, a través d'un comunicat de premsa, afirma que ja disposa del finançament a través d'aquestes dues subvencions. Ara mateix s'està en la fase de redacció del projecte. El consistori vol també allargar aquesta transformació al carrer Farguell entre la plaça del doctor Armengou i l'Avinguda Catalunya. Barça, Baxi Manresa, Joventut Badalona, Morabanc Andorra, Bàsquet Girona i Opus Lleida seran els protagonistes d'una nova Lliga Nacional Catalana ACB, organitzada per la Federació Catalana de Bàsquetbol amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tarragona, que enguany comptarà amb un nou format de competició amb un total de 7 partits. Dimecres 11, dijous 12 i divendres 13 de setembre jugarà la fase prèvia amb la disputa de 2 partits cada dia, mentre que la final està prevista per diumenge, dia 15. Pel que fa als horaris de joc, la jornada de dimecres 11 de setembre arrencarà a 1:15 amb un Morabanc Andorra Bàsquet Girona, mentre que a 9:15 es disputarà el Baxi Manresa Joventut Badalona. Dijous 12 de setembre, a 6:45, es jugarà l'Iopus Lleida contra el Baxi Manresa i tot seguit, a 9:00, serà el torn del Morabanc Andorra contra el Barça. La fase de grups finalitzarà divendres 13 de setembre amb un Joventut Badalona i Opus Lleida a 6:45 i un Bàsquet Girona-Barça en el segon torn de 9:00. La final, prevista per diumenge 15 de setembre a 7:00. A través del web de l'Ajuntament de Tarragona ja es poden adquirir els abonaments per gaudir al Palau d'Esports Catalunya de tota la Lliga Nacional Catalana ACB 2024. Es tracta d'abonaments per veure els 7 partits a un preu de 35 euros pel públic en general. L'Ajuntament de Tarragona i la Federació Catalana de Bàsquetbol també ofereixen una oferta exclusiva per a grups de clubs i escoles federades a 20 euros. Hola, què tal? Ja hem arribat al cap de setmana que serà de manual pel que fa al 100% d'estiu. Sol, calor, xafogó i també alguna tempesta de tarda i local, a més, que només apareixerà al Pirineu. A la resta del país ni ens enterarem d'aquests núvols, alguns de xafogó i de molta humitat mateix que tindrem el diumenge al matí. Per tant, cap de setmana en el qual no ens cansarem de suar ni de dia ni de nit, des del Pirineu fins a la costa i, a més, amb tendència que aquesta humitat encara pugi més i, per tant, que la basca i que l'ambient molt carregat ambientalment doncs sigui molt palès al llarg del cap de setmana. Llocs per refrescar-nos-hi, doncs, per exemple, el pantà de Canelles, en aquest cas una imatge que ens envia en Carles, un pantà de Canelles que va anar recuperant una mica de volum, una miqueta més de cabal, una miqueta més d'aigua emmagatzemada, en aquest cas aquest pantà que fa de frontera entre l'Aragó i Catalunya, i que igualment és un dels llocs on més calor farà aquest cap de setmana, a cavall de la Ribagorça aragonesa,
la Noguera, també el Pallars Jussà. Aquest cap de setmana ens atensarem als 40 graus amb molta facilitat. De fet, el dissabte al matí no tindrem 40 graus en aquella banda de l'oest de Catalunya, però ja despertarem amb 24 graus, per exemple, a la ciutat de Lleida. Per tant, déu-n'hi-do l'aixafogor. 24 també n'hi haurà, per exemple, a Reus o Tortosa. 25 graus despertarà el dissabte a Tarragona, o a Barcelona amb 27 graus, molt difícil dormir, i a Girona 24 graus. Per tant, veieu que el dissabte al matí despertarem com si estiguéssim a Cuba, li podríem dir Catacuba, a Catalunya, al cap de setmana. De núvols poquets, alguns al matí enganxats a l'Ebre. La tarda del dissabte, el que dèiem al principi, alguna tamborinada, que demà serà una mica més general que avui, al Pirineu, però podríem dir que el seu límit sud estarà cap al Berguedà, al Port del Comte, també la Vall Fosca, al nord d'Osona. D'aquí cap al nord sí que tindrem tempestes de mala tarda, algunes de fortes, per tant, precaució perquè el temps al Pirineu canviarà radicalment. Però mentrestant farà calor de molt rigorós estiu, amb aquests valors de 30 a 33 graus a la costa, ja a l'interior 37, 38, 40, 41 tindrem a Lleida. I el diumenge la temperatura només baixarà una mica arran de mar, però en contrapartida el que hi haurà és més humitat, moltíssima xafogor. Aquest vent de llevant que farà que hi hagi boira i tot al matí a Girona, també a la resta de la costa, i a la tarda del diumenge alguna llampegada, alguna tronada a l'Alt Pirineu. Molt bon cap de setmana!